Em dic Ventura Clotet, soc metge i fa 35 anys em vaig topar amb un malalt que anava a canviar el destí de la meva vida sense jo saber-ho aleshores. Era el primer cas de sida d'Espanya i en aquells moments la sida era una malaltia mortal que feia que la gent tingués molt poca esperança de vida i poc podíem fer, només ajudàvem a morir amb dignitat, que era molt important. Aleshores vam començar a voler fer recerca i gràcies a l'Obra Social de la Caixa i a la Generalitat de Catalunya vam poder començar amb la recerca en un laboratori petit, aleshores l'IRSI Caixa, que s'ha anat fent molt gran amb el temps i que en aquests moments és un dels laboratoris més importants del món en recerca sobre el VIH-Sida. Tinc la sort de dirigir un grup molt important d'investigadors que tenen molta il·lusió i ganes d'acabar amb aquesta epidèmia. M'agradaria molt explicar-vos què és el que estem fent en aquests moments per poder aconseguir aquesta fita. Si em seguiu, espero que us agradi. La sida segueix essent una pandèmia terrible. Hi ha prop de 37 milions de persones infectades per al virus al món. Només 17 milions reben tractament. Cada any hi ha més de 2 milions de noves infeccions, una cada 15 segons. A l'estat espanyol, cada dia es diagnostiquen 10 nous casos. Més d'1 milió de persones moren anualment a causa de la sida. El VIH és el virus que causa aquesta malaltia. Infecta les cèl·lules més importants del nostre sistema immunitari, els limfòcits CD4. S'introdueix en ells i els converteix en fàbriques de milions de virus que muten contínuament i que a la vegada segueixen infectant nous CD4s. Els CD4s moren a causa de l'efecte tòxic produït pel mateix VIH. En uns pocs, però, el virus es queda adormit en el seu interior. Aquestes cèl·lules són aparentment normals. Els tractaments han aconseguit que la malaltia es cronifiqui, que ja no sigui mortal. Impedeixen que el VIH converteixi el CD4 en fàbriques de virus i fan que sigui indetectable a la sang. Però el tractament mai pot interrompre's, perquè el VIH amagat de tant en tant desperta i llavors infectaria de nou el CD4. El tractament pres correctament ho impedirà. Tot i que els pacients es troben bé a salut, no vol dir que estiguin curats. Per curar la infecció hem d'erradicar el VIH de l'organisme. Per erradicar-lo cal destruir les cèl·lules on s'amaga el virus. Com aquestes cèl·lules són aparentment normals, cal despertar el virus i dissenyar estratègies perquè els fàrmacs despertadors arribin adequadament als amagadalls en els ganglis limfàtics. Con nanotecnología podemos encontrar y eliminar los escondites del virus. Això farà que es repliqui de nou, es faci visible i puguin ser destruïts tant els virus com les cèl·lules infectades. Si aconseguim acabar amb el virus adormit, curarem la malaltia. Per aconseguir-ho necessitem desenvolupar una vacuna terapèutica, optimitzar el microbioma intestinal i identificar i produir anticossos àmpliament neutralitzants. La vacuna terapèutica conté dos components, l'immunogen o component actiu de la vacuna i el vector o vehicle que transporta l'immunogen fins al lloc on ha d'actuar. L'erradicació del VIH passarà per una vacuna terapèutica efectiva. La vacuna terapèutica hauria d'ensenyar als limfòcits CD8 a reconèixer i destruir totes les cèl·lules CD4 infectades per les diferents variants virals. Però com evitarà que s'escapin alguns virus mutants? Emprant un immunogen format per les regions comunes a totes les variants del VIH, que sabem indueixen una resposta efectiva. The concept of a therapeutic HIV vaccine is to tell the immune system how it can fight the virus and all its variants so that the individual can control the viral infection without taking antiretroviral therapy. Perquè la vacuna sigui molt potent, s'han de provar diversos transportadors i combinar-los. No tots indueixen la mateixa resposta. Provar diferents combinacions de transportadors requereix almenys 2 anys i milions d'euros. No és possible escurçar el temps dels estudis, però sí que es poden realitzar diversos en paral·lel amb diferents transportadors per conèixer quina és la millor combinació. La modificació del microbioma intestinal ajuda a millorar la resposta de l'organisme a la vacuna terapèutica. El microbioma estimula directament el nostre sistema immunitari.
el fa més eficient. Doncs optimitzant el microbioma millorarem la resposta de les vacunes. Farem que les vacunes siguin molt més efectives. La investigació en aquest camp té un gran potencial, però requereix d'estudis complexos en molts pacients. Els anticossos neutralitzants són unes fletxes que destrueixen els virus amb l'ajuda de les cèl·lules fagocítiques i també criden a les cèl·lules NK, que ajuden a eliminar les cèl·lules on s'hagin adherit els anticossos. Els nous anticossos monoclonals que estem identificant ens ajudaran a reduir el reservori viral i, a més, a controlar el virus en absència de tractament. Per dissenyar i desenvolupar els anticossos neutralitzants es necessiten estudis complexos a partir de mostres de milers de pacients. Un cop identificats els més potents, es provarà la seva efectivitat en ratolins humanitzats, en laboratoris molt especialitzats. L'ús en humans requereix una producció altament sofisticada i costosa. Con los anticuerpos que hemos diseñado en el laboratorio, podremos destruir el virus y las células que lo producen. Malgrat això, mentre avancem cap a la curació, cada mes moren en els nostres hospitals persones a causa de la sida. Això succeeix per complicacions directament derivades del VIH. La nostra investigació s'ha de centrar també en evitar les complicacions derivades del VIH com problemes cardiovasculars, osteoporosi, envelliment accelerat, càncer, afectació hepàtica, trastorns neurocognitius. A més, estem compromesos en acabar amb la sida a nivell mundial. Pertanyem al grup de l'Organització Mundial de la Salut que estudia com optimitzar els tractaments i frenar l'aparició de resistències als països en vies de desenvolupament. Som 112 persones compromeses amb tots aquests objectius. Tot just hem començat el camí cap a la curació. Amb la vostra ajuda ho aconseguirem abans. Espero que us hagi agradat aquest vídeo. Espero que us hagi pogut trametre quan difícil és la recerca i quan complexa, i que si bé hem començat el camí cap a poder erradicar aquesta malaltia, encara queda molt tros per recórrer. Espero que també us hagi ajudat a dimensionar correctament l'epidèmia de la sida, que per molts sembla que és una cosa ja passada i en canvi és molt vigent i segueix matant a milers i milers de persones arreu del món cada any. Espero que us hagi també encès una miqueta el coquet de la recerca en aquells que siguin joves i vulguin provar la sort en aquest camp quan acabin els seus estudis. I espero que en pugueu parlar amb molta gent, que molta gent el vegi i que serveixi per fer molta prevenció sobre aquesta malaltia. Moltes gràcies.